Aquest dimecres, l'Escorxador d'Igualada s'ha estrenat com a escenari de la Fira Macpaper, l'única fira de l'Estat dedicada al sector del paper i també la Fira Energètica, que es fan a Igualada durant els dies 7 i 8 de març. La fira ha estrenat un nou espai dins del recinte de l'Escorxador d'Igualada, que dedica en aquesta ocasió 1.800 metres quadrats a la fira, amb 57 expositors i 300 marques nacionals i internacionals dedicades al sector. Diria que som una força molt gran en aquest sector i la fira reflecteix això. A més, recordem que és l'única fira d'aquest sector que hi ha tot l'estat espanyol i realment tothom ve aquí. No és, jo sempre repeteixo que no és només una fira, sinó és el punt de reunió de tot el sector i això es demostra en aquests dos dies. No? La inauguració de la fira ha comptat amb la presència de l'alcalde d'Igualada, Marc Castells, i del president de Fira d'Igualada, Joan Domènech. Domènech ha recordat el bon moment que viu actualment la indústria paperera, una de les més importants a la comarca. És un any que el fet de l'economia circular, aquesta d'intentar doncs, millorar tots els sistemes energètics, fa que tots o quasi tots els expositors que tenim porten aquest tipus de producte. I com que el que busca ara l'empresa és millorar aquest rendiment, realment l'entorn que busquen és aquest d'aquí. Per la seva banda, l'alcalde d'Igualada ha destacat també la importància de la indústria paperera a Igualada i a l'Anoia. Castells també ha posat en valor el nou espai de l'Escorxador que acull part de la fira i que ha consolidat l'Escorxador com l'espai firal de la ciutat. És un espai, jo penso, que podrem aprofitar també doncs, pel Saló de la Infància i per altres esdeveniments de futur i també agrair a la Unió Empresarial de l'Anoia la seva tasca i la seva feina en aquesta fira també ecoenergètica que estem desenvolupant. En aquest sentit, dir-vos que el passeig amb els expositors, poder veure doncs, empreses d'aquí de la comarca, però sobretot multinacionals de tot el món, suïsses, sueques, finlandeses, belgues, doncs, que estan aquí instal·lades, doncs, ens fa pensar que el sector té una potencialitat molt gran i nosaltres n'hem de ser els referents. Juntament amb la Fira Macpaper també realitza la Fira Congrés Energètica, centrada aquest any en l'àmbit de l'eficiència energètica i l'economia circular, amb quatre taules rodones dirigides als professionals que visiten el certamen, però també als professionals d'altres sectors econòmics que hi puguin estar interessats.